Però m'ho passo bé escrivint i quan veig que una novel·la meva pot sortir publicada, doncs és una satisfacció per mi important, i més important encara quan gent jove com vosaltres, o ara mateix publicaré una novel·la infantil, quan em diuen està molt bé, m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé llegint-la, això per mi és important. És una gratificació, és un plus important, sí. Doncs el que em va fer començar a escriure és el llegir. Llegir, està clar, jo he sigut una gran lectora des de 8 o 9 anys que vaig començar a llegir i vas acumulant paraules, vas acumulant idees, vas acumulant vivències, les pròpies i les d'altres, i mostres aquesta inquietud pel món de la literatura, fins que un dia la meva situació familiar em va permetre tenir temps per dedicar-me a escriure i vaig començar. I vaig tenir molta sort perquè al començament em van premiar un treball que havia fet i això em va estimular molt a continuar escrivint. No hi havia pensat mai arribar a escriure i molt menys arribar a ser escriptora, que encara a vegades m'ho haig de pensar i dir sí, has escrit molts llibres, per tant pots dir que ets escriptora, no? Però la meva feina és la de mestra, tot i això, I mai m'ho havia proposat, seriosament, no, ser escriptora. No. Ser lectora sí, perquè és una de les coses que m'ha agradat molt fer tota la vida i no ho he deixat mai de llegir, però ser escriptora va ser, diguem que va ser les circumstàncies personals i sobretot la sort de guanyar un premi en un moment oportú. La realitat mateixa és la que m'inspira per escriure, perquè escric, com sabeu, escric novel·la molt realista. No he fet mai res que es pogués dir novel·la fantàstica o que fugís de la realitat i d'un entorn molt normal, molt habitual. Jo sempre he dit que els meus herois són herois quotidians, són els herois de la vida de cada dia, no? I, per tant, qualsevol conversa que sento en un moment donat, els escriptors sempre estem amb les orelles posades i això fa que prenguem idees d'aquí i d'allà i potser una situació petita que es dona en un moment concret pot ser el punt de partida d'una història que després es desenvoluparà vés a saber com, però a vegades el que és important justament és trobar el punt de partida o trobar un personatge que diu, aquest personatge, o si ara vosaltres haguéssiu explicat alguna situació, no sé, doncs ahir ens vam trobar aquí a la Salle, no sé què, doncs partint d'una situació petita es pot desenvolupar tota una història. Així que molts dels seus personatges podríem dir que són reals i... No és que siguin reals, perquè tampoc no he escrit la vida de ningú, si vas a mirar, però sí que en algunes novel·les, per exemple, hi ha moltes vivències meves pròpies. Hi ha una que es diu T'escriuré, que no sé si la coneixeu, que explica la vivència d'una noia que vivia a Gandia i marxa a viure a Manlleu. I tots els problemes del canvi d'escenari per desenvolupar la seva vida, tota l'adaptació i tot això jo ho vaig viure perquè quan tenia 16 anys me'n vaig anar a viure a València, vivia a Barcelona i em vaig anar a València. Doncs sí que és una vivència personal que em va anar molt bé reflectir-la perquè a més penso que és important perquè hi ha moltes persones que passen per això i que pensin o que vegin que potser una cosa que en principi sembla negativa doncs a la llarga pot resultar molt positiva, no? I vivències personals pròpies, vivències dels meus fills, per exemple, quan eren adolescents, però potser que són només pinzellades, no? Determinades emocions, però si us hi fixeu en les novel·les juvenils que he escrit, que suposo que són les que coneixeu, els personatges viuen les emocions que viuen tots els adolescents. O sigui que no és pas qüestió d'anar a retratar a ningú en concret per una situació molt concreta, sinó que és explicar una mica les emocions que viuen els joves. És aquest intent. Això depèn molt de les etapes, de les diferents etapes que he passat com a escriptora, que avui, venint amb el cotxe, pensava si és que ja fa més de 20 anys que estic escrivint i em sembla que em semblava que feia poc, però no. Ja fa molt temps que escric i, clar, la meva situació personal ha canviat molt, perquè vaig començar a escriure que tenia 2 fills, que me n'ocupava, i ara els meus 2 fills ja quasi que s'ocupen ells de mi, no? I, per exemple, ara visc sola,
però ara també la feina m'ocupa molt temps perquè suposo que vaig més lenta a fer les coses, em fa mandra fer tantes coses al llarg del dia, necessito descansar més. I per tant el ritme d'escriure abans era més constant, més frenètic, i a partir d'un moment ha sigut molt més relaxat, és molt més relaxat. Quan em ve de gust escric i quan em ve de gust no escric, no m'imposo mai uns horaris. Però abans, fixa't, treballava de mestra, quan vivia aquí a Manlleu, treballava de mestra, sortia de l'escola a la 1, arribava a casa, dinava amb una esgarrapada, que ja tenia el dinar a punt, i després de dinar, mentre feia el cafè, escrivia. I a les 3 em tornava a posar a treballar. I això ho feia quasi bé cada dia, i la constància d'aquelles 5 línies, 10 línies, 15 línies que podia fer un dia, doncs és el que anava fent les novel·les, no? Però és la constància a vegades, no dedicar-hi 3 hores. Soc incapaç de posar-me a escriure i escriure 3 hores seguides. Escric més estonetes curtes. D'altres autors és molt difícil això, perquè n'he llegit tants, però n'hi ha un que realment penso que per mi ha sigut molt important i és El nom de la rosa, d'Umberto Eco. I també m'agrada molt, que és un caire completament diferent, Los pilares de la tierra, de Ben Follett. Umberto Eco conjuga i combina el fet de ser un gran escriptor, escriu molt bé, sap molt de jugar amb les paraules, però a més va tenir un gran tema per escriure en aquesta novel·la, no? I la combinació d'aquestes dues coses ha fet que El nom de la rosa per mi sigui una grandíssima novel·la. Los pilares de la tierra potser no té tanta qualitat a nivell literari, perquè Follett és un escriptor molt planer, el pot llegir qualsevol, a tothom li agrada, tothom l'entén, però també va trobar uns personatges que t'engrescaven molt i que t'implicaves molt en la seva vida i la seva història. I després, no sé, García Márquez, per exemple, que també és un gran escriptor per mi. Però n'hi ha molts, N'hi ha molts. I també, si us hagués de parlar dels meus orígens com a lectora, us hauria de parlar d'Enid Blyton, que és una autora que va escriure moltes novel·les per canalla, que no tenen pràcticament, tampoc no vull dir que no tinguin qualitat literària, però que no tenen la qualitat literària que podem tenir autors ara, no? Però en canvi les seves novel·les eren, et ficaves allà dintre i vivies unes aventures magnífiques. Això és bastant difícil, de dir. És com si, no sé, un pare li preguntes quin fill prefereixes, doncs això ve a ser una mica això. No sé, de les novel·les juvenils que he escrit n'hi ha una que m'agrada especialment, que és Pensaré en tu. M'agrada molt aquesta. Però les altres, cadascuna té la seva gràcia i el seu què. Doncs ara estic escrivint una novel·la per adults. A veure, immediat, està a punt de sortir, sortirà després de l'estiu una novel·la per nens, que es titula El talismà de la reina Abdelaziya. La reina Abdelaziya va ser una reina mora que vivia allà on visc jo ara, que és a Cornudella de Montsant, i a Siurana hi ha un castell, que va ser l'últim reducte musulmà de Catalunya, i hi ha una llegenda entorn de la reina mora, la reina Abdelaziya. I la novel·la aquesta és per nens de cicle superior, de primària, i sortirà a l'octubre. Però tinc entre mans, el que estic escrivint ara és una novel·la per adults. I quines creus que han de ser les qualitats de l'escriptor per fer un bon llibre? Això és una pregunta molt difícil, Perquè jo no sé si tinc gaire qualitat com a escriptora per fer bons llibres, però, a veure, dominar les paraules és molt important. I tenir un bon domini de les paraules només es pot aconseguir llegint molt. I llegint qualitat, també. Penso que és el més important, però també hi ha la part l'altra, no? Tenir idees, tenir coses per dir, coses per explicar o coses que realment interessin, no? Perquè jo potser puc tenir unes idees magnífiques segons el meu criteri, però que a tu no t'interessin gens o que a la gent no li interessin gens, i llavors de què serveix escriure? Per tant, escriure, si pretens, com és el meu cas, que tingui una projecció, que es publiqui, que es llegeixi, doncs ha de conjugar potser aquestes dues coses, no? Dominar una mica el que és el llenguatge i tenir temes que siguin d'interès. Doncs per mi el que em diuen els lectors, sempre tant si és bo com si és dolent,
I sempre demano que em diguin les coses negatives.